Per primera ocasió, el circ ha entrat al Dansaneu. Ho ha fet de la mà de NILAC, un projecte de circ teatre itinerant que apropa les arts escèniques en aquells indrets on no hi ha teatres o equipaments culturals. Cada proposta de NILAC és diferent i la que s'ha presentat en el marc del Festival de Cultures del Pirineu també ho ha estat. Els acròbates i artistes han estat acompanyats pel músic de la Seu d'Urgell, Arnau Obiols, qui ha interpretat, entre altres, peces del seu darrer disc, Tost. El projecte de Tost el vam presentar amb aquest petit Dansaneu d'hivern que vam fer a l'Ecomuseu. Però bueno, sí, el Dansaneu és com casa, no? I també és d'agrair l'acompanyament que estan fent durant aquests últims anys, especialment aquest any que han fet l'esforç de resistir, no? I per tant, sí, és com... A part que les muntanyes em són com casa, el festival també ho és, sí. La majoria dels artistes jugaven a casa. Entre elles, per exemple, algunes de les acròbates que formen la companyia pallaresa Entelades. I el que anem treballant és, a mesura que anem fent les diferents activitats, és buscar primer tots els artistes locals i a partir d'aquí compaginar-ho amb resta d'artistes de tota l'escena catalana. El punt i final a la jornada, passada per aigua, l'ha posat Marala Trio. Les tres veus femenines arribades des de València, Mallorca i Catalunya han presentat els temes del seu disc debut, A Trenc d'Alba, una proposta que reinterpreta la música d'arrel des d'una perspectiva més jove.